Bé, xics, avui anem a llegir el capítol 4, que s'anomena La flota de Blefuscu. Comencem. Fidel a la meua paraula, em vaig concentrar en el problema que Lilliput tenia amb Blefuscu. L'illa enemiga es trobava al nord de Lilliput, separada només per un canal d'uns 800 metres d'amplària. Amb la ullera de llarga vista, que m'havia amagat quan m'escollaren les butxaques, vaig estudiar atentament la seva flota. Els de Blefuscu posseïen uns 50 vaixells de guerra i una gran quantitat de vaixells de càrrega. Vaig tornar a casa i vaig cridar als meus servidors. Necessite que em porteu el cable més resistent que trobeu i totes les barres de ferro que pugueu aconseguir. Em portaren un cable com un fil de palomar, un fil, i unes barres de ferro com agulles de fer calça, o sigui, que no eren molt resistents. Vaig plegar el cable 3 vegades perquè fora més fort i vaig trenar les barres de ferro de 3 en 3. Amb tot aquell material vaig fabricar 50 ganxos nugats a 50 cordes i vaig tornar amb ells a la costa davant de Blefuscu. Després de llevar-me la jaqueta, les sabates i els calcetins, em vaig ficar en l'aigua, caminant quan feia peu i nadant quan no. Quan feia peu vol dir que tocava el terra i no s'ofegava, vol dir que l'aigua no estava molt profunda. En poc més de mitja hora em vaig plantar al costat, al costat de la flota de Blefuscu. Els blefuscudians, que són els ciutadans de Blefuscu, que no coneixien encara la meva existència, s'espantaren tant en veure'm que saltaren dels vaixells i nadaren cap a la costa. De seguida començà a caure'm damunt una pluja de fletxes. Em vaig protegir els ulls amb les ulleres de llegir, que també portava la meva butxaca secreta, i em vaig posar a la feina. En un tres i no res, que vol dir molt ràpidament, els 50 ganxos estaven clavats en els 50 vaixells de guerra de Blefuscu. Vaig estirar les 50 cordes, però els vaixells estaven ben ancorats i no es mogueren. Vaig traure la navalla i vaig tallar les cordes de les àncores. Després, suaument, vaig arrossegar rere meu els 50 vaixells de guerra en direcció a Lilliput. Visca el molt poderós emperador de Lilliput! Vaig cridar mentre entrava al port de la ciutat. L'emperador s'entusiasmà amb la meua proesa i en aquell mateix moment em donà el títol de Nardak, el màxim honor entre els liliputencs. Sa Majestat volia que repetira el viatge i m'emportara també la resta de vaixells de l'enemic. Per què? Li vaig preguntar. Vaig preguntar-li. Ara ja no hi ha cap perill d'invasió per part de Blefuscu, perquè vull dominar-los i obligar-los a cascar els ous per la part més estreta, exclamà l'emperador. Ho lamente, Majestat, vaig dir humilment. Però no vos ajudaré a fer de Blefuscu un poble esclau. Aquelles paraules que m'havien eixit del cor, feren que l'emperador deixara de mirar-me amb bons ulls. I la nostra relació
I la nostra relació encara empitjorà uns dies després per culpa d'un desgraciat accident. A veure què passa. Una nit, mentre dormia, em sobresaltaren els crits de pànic dels liliputencs. A veure. Un terrible incendi havia esclatat en les habitacions de l'emperadriu. Per més que s'afanyaven a portar aigua, no podien contindre el foc, que amenaçava de cremar el palau sencer. Aleshores vaig tindre l'ocurrència d'apagar-lo amb una bona pissarrada. Què és una pissarrada? Pues que ha fet pis. I així vaig fer-ho urgit per les circumstàncies, sense demanar permís ni opinió de ningú. El resultat va ser magnífic, però pixar en el palau reial estava castigat per les lleis de Lilliput amb la mort. L'emperador em digué que el Consell de Ministres m'indultaria perquè ho havia fet amb bona intenció. Però l'emperadriu estava molt enfadada. Trobava la meva acció tan repugnant que mai més tornar a ocupar aquelles habitacions que jo havia arruixat de pixum amb tota la bona voluntat del món. Bé, xics, ja ha acabat aquest capítol, espero que us hagi agradat. Ja sabeu, si teniu dubtes, les heu d'anotar, feu un cercle a les paraules que no enteneu i subratlleu les idees més importants o que més us agraden. Ens veiem. Un beset.